Avui dilluns a les 9 de la nit actuarà a València un dels grups més coneguts a Itàlia, Lo Stato Sociale. Hem volgut aprofitar per a parlar amb Albi Cazzola, que és el baixista d'una banda que ha gaudit d'un gran èxit des que el 2012 van publicar el primer LP, Turisti de la Democràcia, amb el qual arribarien a fer més de 200 concerts per tota Itàlia. Exacte. Turisti de la Democràcia ha sigut el primer disc i després s'han passat moltes coses. També va eixir un altre disc el 2014 i després l'any passat va eixir Amore, Lavoro e altri miti da sfatare, que és el nostre tercer disc. Fins a arribar a la participació a Sanremo, el festival de la cançó italiana, i la publicació d'una espècie de disc amb els millors cançons i 4 temes inèdits anomenat Primati. 4 inediti che si intitola Primati. El disc va anar acompanyat d'un espectacle que es deia Tronisti de la Democràcia, on es fa referència als tronistes del programa de televisió Uomini e Donne. Vaja, que tota la vostra obra juga amb la cultura popular. Sì, un poco sì. Sì, un poco sì. Quasi tot es referisce all'attualità. Tutto è riferito all'attualità, anche se encara che alguna cosa es pot situare in una sfera un poc més íntima. In una sfera un po' più intima. Anche con també la musica, juguem molt amb la música. Busquem mesclar gèneres diversos, sonoritats diverses. Provare tanti generi diversi, tante sonorità diverse. Tenim un so propi, però ens agrada variar de la mateixa manera que ho fem amb els temes i les lletres. Variare con i temi e con le parole. E fa il cameriere, l'assicuratore, il campione del mondo, la baby pensione. Enguany, esta banda italiana, Lo Stato Sociale, ha tret el single Una vita in vacanza, presentat al Festival de Sanremo, prestigiós festival, on quedàreu en segona posició. Content amb el resultat? Contentíssimo. Contentíssim, sí. Nosaltres som un grup un poc particular per al Festival de la Cançó Italiana. Trobo que molts no s'esperaven la nostra participació, perquè els grups indis hem estat un poc en la frontera. Siamo sempre stati un po' borderline, diciamo così. Millor haver quedat segons i no primers, perquè els primers estan molt més subjectes a crítiques. L'única cosa que ens desagrada és el fet de no haver... saremo andati all'Eurofestival. L'única cosa que ens desagrada del fet d'haver sigut segons i no primers és perquè no estarem al Festival d'Eurovisió a Lisboa, que hauria sigut molt bonic i ens hauria agradat poder fer-ho, però ho deixem per una altra volta. Al videoclip, així com en la posada en escena de Sanremo, veiem a la vecchia que balla, la vella que balla, Paddy Jones, coneguda per haver guanyat el concurs Tu sí que vales. Per què la triareu a ella? Volíem una posada en escena particular per al Festival de Sanremo, que aportarà alguna cosa a la cançó. I a la tornada de la cançó diem una vida de vacances, una vella que balla. Dice una vita in vacanza, una vecchia che balla, una vieja che baila. Per això vàrem escriure a Google vella que balla i vàrem trobar a Paddy Jones. E abbiamo trovato Paddy Jones, que no la conoscevamo. Que no la coneixíem per aquell moment. Així que el que vam fer va ser escriure per Google, la vam contactar per e-mail, contactarem per e-mail al seu manager per proposar-li de participar a l'espectacle, com una part visible de la cançó. Ti va se dopo la partita facciamo l'amore o quando un po' di tempo cuciniamo una torta e la mangiamo da nudi. La banda italiana Lo Stato Sociale va començar el 2018 amb l'aparició del disc recopilatori i una gira No Hablamos Español, que els porta ara a València. Què oferireu al nostre públic? Presentarem Primati, que per primera volta en la nostra carrera el disc serà distribuït a Espanya. Nella nostra carriera il nostro disco viene anche distribuito in Spagna e quindi facciamo un piccolo tour. Un xicotet tour on venim a València i presentarem el recopilatori Primati per primera volta. Abans fins i tot que a Itàlia, perquè allà el tour començarà al juny. Prima ancora che in Italia, in realtà, perché in Italia il tour inizierà a giugno. Escolta, Quico Fort,
has fet molt bé la traducció simultània, però jo ho entenia tot, l'italià s'entén molt. La veritat és que sí, de fet jo no parlo italià, o sigui que entendre s'entén. Ah, parole. Com es diu exactament la banda? A veure si ho pronuncio jo bé. Lo Stato Sociale, que tocarà a la sala Loco Club de València avui dilluns, a partir de les 9 de la nit. Encara estem a temps. Anem-hi, Kiko. Una vita al contrario e di sogni a metà. Abbiamo finito la felicità. Ti va di portarmi a vedere quel film di cui parlano tutti, con quell'attore famoso che da poco ha fatto coming out, ma solo se ti va se ti porto in quel posto, in quell'agriturismo con cinghiale e bio, o se andiamo di corso, una pizza gourmet